M'has dit que t'estaves canviant? On vas? Enlloc, però si acabo d'arribar, ja t'ho he dit. M'estava posant còmoda. Sí, descalça. No. Sí, mig despullada. Víctor, calla i vine. No, vine tu. Al parc de la Font. Però vull que vinguis despullada. No és cap broma. Vols que ens veiem o no? Doncs posa la jaqueta que et vaig comprar a Lisboa, però no et posis res a sota. Víctor, Víctor.